Venim de la Tabor, hem vingut a fer pa i ens ho estem passant molt bé. Hem vingut al Fort d'Elies. L'Anna ens ha explicat com es fa el pa, que es fa amb 4 ingredients. La farina, la sal, l'aigua i el llevat. Hem ficat farina sobre la taula, hem barrejat per tota la taula, ens han donat massa, hem aixafat. Quan remenem la massa, es diu amassa. Com fa molta massa, utilitzen molta una màquina perquè tenen massa ferro. A la nit, nosaltres venim a fer el pa per tota la gent que vol menjar pa del barri, sí? I aleshores tirem molta farina, molta aigua, i no podem amassar amb els braços, perquè no hi ha cap senyor que treballi aquí que sigui tan fort que pugui amassar. I ho fem amb uns braços com de ferro. Hem vist la màquina i era gran. Hem ficat les puntes al mig. Ho hem fet amb una figura d'estrella. I hem vist el foc que tenia a baix. L'Anna els ha posat una massa i hem fet una ratlla al plat i la massa ha crescut molt perquè l'hem posat al costat del forn. Ha crescut perquè porta llevat. L'he vist la botiga, es ven pa, maladenes. He vist com s'embolicava el pa. Estava esperant que el pa sortís del forn perquè ens l'emportem a casa.